la Paula Rosco i la Carmen Lorca. I us acompanyarem durant aquest concurs de lectura en veu alta. Per 5è any consecutiu som aquí, a la Sala Cabanyes, per celebrar l'eliminatòria que decidirà quins alumnes representaran el nostre institut al certamen de lectura en veu alta que es celebrarà properament. Un altre tro d'aquells que s'acostava per amagar llargament, malhumorats. Havia plogut tota la tarda. El Mateu deixà de burxar les brases de la llar. Fem servir aquell to de veu de qui vol anunciar una notícia important que li acabava de venir al cap. Una d'aquelles històries d'esperits i fantasmes que tant els agradava i que feia anys que no recordava. Abans que tots comencés el compte enrere, un de nosaltres deia la meta, la porta de la cuina, els salses esmotjats, el galliner del De prestar-nos amics no se'n podia ni sentir a parlar. Són un llegat Deia en Gerard. i s'han de tractar amb cura. Sospitaven de tant en tant que ell també se'ls llegia, sobretot després que la mare marxés. El cotxe era vell i petit. En Gerard va agafar el mapa per comentar els plans per a l'endemà. Quina escala té aquest mapa? Va preguntar en Gerson. 1 a 500.000. Va dir en Gerard. Què vol dir això? Va preguntar en Gerson. Un centímetre són 5 quilòmetres. Van veure que calculava. Itàlia és a només 150 quilòmetres d'aquí. I què? Va preguntar en Gerard. En segon lloc, Bernat, Iber i Denis. I en tercer lloc, Zainab, Valèria i Aya. Comencem ara la segona ronda. Molta sort i endavant. Teniu ja un veredicte final? Sí? Doncs bé, els lectors que aniran a representar l'Institut Damià Campeny al certamen nacional de lectura en veu alta com a tropa de corsaris són